Eso es masa. Claro, es que es agua de Gandía. Veí, aunque ya ves la raba. Aunque ha de ser, al agua de Gandía. A Gandía podem estar orgullosos de la nostra aigua. Ja podem obrir l'aixeta i gaudir d'una aigua de qualitat excel·lent que ens canviarà la vida. Ah, sí? Pots, així vols que Déu. L'aigua de Gandia, un triomf de tots i totes.